Hola, jo sóc Esno. Avui som 25 d'agost de 2026. Ahir vaig parlar amb la logopeda, la Laura, de mates, matemàtiques. Després de l'ictus no podia parlar i va venir a veure'm la Marta Gené al clínic. Al clínic! I, I ara no ho recordo. Em fa ràbia perquè m'he oblidat i la setmana que ve la Laura portarà problemes per solucionar. Adeu, que vagi bé i el dijous més. Adeu.